Aquest any hem presentat els Borrells d'Argelaguer, que és una... Bueno, és un altre membre de la faràndula que encara físicament no existeix i que esperem estigui pel maig, per la festa del Roser. I avui el que hem fet és el ball parlat amb els nens. Aquesta és la novetat principal. Quin era el tema d'aquest ball? Bueno, el tema del ball dels borrets el que representa és això, és un animal típic català que ajudava en Màcio, que en Màcio és un moliner, i el borret representa aquell animal que porta la farina i que ajuda en Màcio, senzillament això. La idea del ball dels borrets va sorgir de que abans els petits anaven amb una cuca i la cuca es va fer malbé i vam tenir ganes de canviar i fer alguna altra cosa. Aleshores, a gent de la colla se'ls va acudir de fer uns cavallets, però en lloc de ser cavalls que fossin com burros catalans i fer els borrets d'Argelaguer. Com que la idea va ser fa relativament poc i no ha donat temps de la construcció dels borrets, vam dir que igualment prepararíem el ball, que és un ball parlat, i amb el ball parlat anunciaríem que hi ha aquest projecte que tirarem endavant. De cara a la propera festa esperem tenir els borrets a punt, aleshores ja els nens ja podran ballar amb borrets i tot. Vamos a un cutar.
Gràcies.